El col·lectiu Recreant Cruïlles, el dia 7 d'octubre, vam fer una penjada de fotografies. Això és un projecte que es diu Inside Out, que es fa a nivell mundial. En dues jornades hem estat fent fotografies dels veïns i el dia 7 es va encartellar. Vam aconseguir 94 retrats, teníem permís de l'Ajuntament i ara ens hem trobat que no han passat ni 10 dies, o han passat 10 dies justos i estan als serveis de neteja traient el cartell. I el que et venen ganes és d'encartellar tot el mur, no? Em sembla una llàstima, perquè és una reivindicació que s'havia fet social, que l'havia fet gent del barri, veïns, tot el col·lectiu de Recreant Cruïlles, i ara ho estan traient aquesta gent. I, bueno, em sembla curiós això de que l'Ajuntament hagi estat el mateix que ens hagi donat el permís i a la vegada el que després, un cop ha vist que el que havien penjat no li agradava gens políticament, ha donat l'ordre de retirar aquests cartells. PortalSantAntoni.net